Bona tarda. Començarem. Bé, bona tarda a totes i a tots. Com a directora de l'Observatori Català contra les Violències Masclistes, primer de tot vull agrair la presència de totes les persones presents i també voldria recordar que, encara que avui no és el 25 de novembre, aquest acte es fa per commemorar el 25 de novembre, que, com sabem, és el dia assenyalat per commemorar la lluita contra les violències masclistes envers les dones, els nens i les nenes. I aquesta data ens convida a reflexionar sobre el paper de cadascú de nosaltres en relació a la perpetuació de les violències masclistes. La violència masclista és un problema estructural i això significa que tothom està implicat en la prevenció, en la detecció, en l'atenció, en la protecció i en la reparació. Però especialment les administracions que tenen responsabilitats en la lluita contra aquestes violències. El Departament de Justícia té un paper fonamental, assenyalat per diferents lleis com la llei de l'any 2024 contra la violència de gènere o la llei catalana 5/2008 d'erradicació de la violència masclista. En aquest temps, ja quasi fa 20 anys, s'han creat nous mecanismes institucionals i s'han engegat noves polítiques públiques. La formació i la recerca han estat essencials i aquest és el camí. Parlem d'un àmbit de recerca i de formació vinculat amb drets humans fonamentals. Drets humans vulnerats cada dia de noves formes, de formes que van canviant com van canviant els patriarcats i les estructures de gènere. Avui estem aquí per recordar que aquesta lluita contra les violències masclistes s'ha de dotar dia a dia de nous mecanismes que no ens podem conformar amb els mecanismes existents. Així, per exemple, la reforma de la llei catalana de l'any 2020 ens va mostrar un camí que hem de seguir com a administració de justícia. Un camí en els que els conceptes de diligència deguda i violències institucionals són en molts casos nous, però conceptes imprescindibles per traçar aquest nou camí que ens indiqui com erradicar les violències masclistes. La violència masclista no s'exerceix només per part dels agressors. L'article 5 d'aquesta modificació de la nostra llei catalana ens indica que tenim altres àmbits de violència, com pot ser la violència institucional, que pot reproduir i o justificar violències masclistes en processos de revictimització, reproduint estereotips, estereotips que perduren des de fa segles, com l'estereotip de la mare, de la mala mare, que no és només un estereotip. Recordem que l'any 1981 es va per fi, les dones van, per exemple, per fi accedir a la pàtria potestat dels seus fills. No és estrany, per tant, que encara en l'administració de justícia pervisqui l'estereotip de la mala mare o que encara ens costi tant donar restriccions, per exemple, de visites o de drets parentals a fills de mares maltractades o nens i nenes directament maltractats. Al llarg de l'any 2023 s'han format en l'Observatori 2.771 persones en 34 activitats. Sabem que encara ens queda una gran feina, una feina que és un repte dia a dia. I de cara a l'any 2024 volem que aquesta feina estigui precedida per tres grans eixos d'intervenció. Primer, la consideració interseccional de totes les violències masclistes en la nostra formació. Molt especialment l'atenció a aquells aspectes que tenen a veure amb el racisme, l'estatus migratori, les dones no estàndards. En segon lloc, la necessitat d'incloure l'experiència i les necessitats de les dones directament, fent de les dones que han patit violències masclistes actores de les seves transformacions i no senzills subjectes. Hi ha un tercer element, que és aquesta comprensió estructural. El personal de l'administració de justícia i de l'execució penal poden ser elements de suport fonamental. Formar-se és una obligació, però també és un gran gest que mostra una actitud activa envers les violències masclistes. Per aquesta raó, volem felicitar totes les persones que es formen i que s'han format, entre altres llocs, amb nosaltres i també al professorat i al seu esforç.
L'acte d'avui vol posar en valor la recerca i el compromís professional, perquè construir coneixement també és una eina fonamental per erradicar les violències masclistes. Coneixement sobre diferents aspectes i coneixement sempre crític i sempre pensant en les dones, els nens i les nenes. Garantir els drets humans de dones, nens i nenes és garantir la igualtat i la imparcialitat. Els nostres sistemes jurídics s'han construït sobre una falsa neutralitat plena de violències cap a les dones. Per això, no és només important tenir dades quantitatives, sinó que és molt important tenir estudis que mostrin les construccions patriarcals de la justícia i que ens donin elements per crear una justícia feminista. Curiosament, sovint, quan les dones conquerim un dret, aquest dret és qüestionat o és buidat de contingut. Així passa amb les violències masclistes, on el dret a viure una vida lliure de violències masclistes és ara mateix qüestionat per discursos negacionistes o des de discursos que en lloc de violència ens volen parlar senzillament de conflictes interpersonals, conflictes la solució dels quals dependria només de la bona voluntat de les parts i no del canvi d'estructures. Les recerques que avui es premien tenen com a punt en comú mostrar la dimensió estructural de les violències, la desigualtat i les relacions de poder. Volia també felicitar especialment les persones i institucions distingides en la seva tasca, SICAR, IMALEC, la senyora Nachoy, i de la manera especialment curosa com han fet costat a les dones, als nens i les nenes. Estar al costat dels drets de les dones i contra les violències masclistes és garantir els drets de tota la ciutadania i garantir la democràcia. Tal com diu Angela Davis en una recent entrevista que va fer amb un mitjà del País Basc, és realment un bon moment per al feminisme. Creo que esta es la era en que necesitamos un análisis feminista, una metodología feminista mucho más que nunca. El feminismo es un marco teórico, si eres un investigador o un académico, y es una herramienta práctica y organizativa si eres un activista o una persona que diseña políticas públicas. Vull agrair la tasca que les persones que treballen a l'Observatori han desenvolupat al llarg d'aquest any. Persones, algunes que han marxat fa poc de l'Observatori, molt especialment a la seva coordinadora, la senyora Àngels Ensana, la senyora Paula Arce, la senyora Pamela Rodríguez, el senyor Alejandro Sánchez, la senyora Alexandra Membrine, Azucena Pérez, a totes elles el meu agraïment i reconeixement per l'enorme tasca, però sobretot per el que diria jo que és una voluntat enorme de transformació. I l'últim record per a totes les dones, els nens i les nenes, que al llarg d'aquest any han patit violències masclistes i que potser encara les estem patint. I per totes aquelles persones per les quals les estan ajudant a sortir d'aquestes violències. Moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies, directora, honorable consellera, excel·lentíssim senyor fiscal general de Catalunya, autoritats, amigues i amics. Faré la conducció de l'acte i, com a primera part d'aquesta conducció de l'acte, us donaré compte de la resolució que ordena els premis, les diferents categories que hi ha, i aniré introduint a les diverses persones premiades. Així doncs, recordar que d'acord amb la resolució 2934 de 2023 del Departament de Justícia, Drets i Memòria, de 28 de juny, per la qual es convoquen els premis de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, aquests premis s'atorguen a treballs d'investigació, iniciatives i pràctiques orientades totes elles a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia, impulsades per ens particulars, institucions i organismes públics o privats desenvolupades durant l'any 2022, així com el reconeixement a una llarga trajectòria professional pionera en aquest camp. Els premis es divideixen en tres categories A, B i C. A la categoria A
Els premis s'adreixen als treballs que versin sobre aspectes relacionats amb la resposta del sistema de justícia en relació amb l'erradicació de les violències masclistes des de tota mena de perspectives, siguin jurídiques, criminològiques, econòmiques, sociològiques, polítiques, etc. En concret, es consideren tres subcategories. La primera, a la millor tesi doctoral no publicada. La següent, el millor projecte final de grau o màster. I la darrera, el millor treball de recerca no publicat, la qual els avanço que enguany ha quedat deserta. La categoria B, en aquest cas, els premis es destinen a iniciatives i pràctiques en l'àmbit de la justícia per a l'erradicació de violències masclistes. En aquest apartat es consideren dues subcategories. La primera, a la millor iniciativa o pràctica elaborada, impulsada o posada en marxa per una administració pública, per un ens o entitat del sector públic o per un òrgan judicial que despleguin les seves funcions i actuacions a Catalunya per a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia. La segona, a la millor iniciativa o pràctica elaborada, impulsada o posada en marxa per, en aquest cas, institucions, organitzacions professionals, empreses o entitats privades amb seu social o delegació a Catalunya, també per a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia. I finalment, a la categoria C, es destina el premi a persones que dins del seu àmbit professional presentin una llarga trajectòria professional d'un mínim de 10 anys que hagi estat pionera en l'àmbit de la justícia per a l'erradicació de les violències masclistes. Per tant, d'acord amb el previst de l'article 9.1 de les seves bases reguladores, el dia 6 de novembre de 2023 es va reunir el jurat dels premis i va acordar la concessió dels premis per a les sol·licituds següents. A la categoria A, premi a la millor tesi doctoral no publicada, el qual lliurarà la senyora Gisela Tors i Pallà, directora d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, a qui convoco, i ella mateixa ja ho ha fet, que s'acosti a l'estrada. El premi es concedeix a la tesi Trabajo sexual, derecho a la vivienda digna y espacios de ejercicio de la prostitución, de la qual n'és autora la senyora Paula Arce Becerra. La senyora Arce. La senyora Arce és llicenciada en dret i doctora en estudis de gènere. Ha treballat com a advocada 15 anys en l'àmbit dels drets humans des de l'estrangeria, les violències masclistes, el dret penal i el dret antidiscriminatori. Ha estat 8 anys professora associada a la Universitat Autònoma i és professora col·laboradora a la Universitat Oberta de Catalunya. Senyora Arce, li agrairé molt que ens pugui dirigir unes paraules. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Marc Teró, moltes gràcies, directora. Bueno, estic molt emocionada, la veritat, d'aquest premi. Em fa molta il·lusió, la veritat, i més aquí, en aquesta que ha estat la meva casa durant un temps. Vull agrair aquest premi a totes les persones que han fet possible que jo hagi pogut escriure aquesta tesi doctoral i que avui estigui aquí amb totes i tots vosaltres recollint aquest premi. En primer lloc, vull agrair l'estar aquí, l'haver vingut i haver-me acompanyat al Gabriel Miró, que no et veia. Gràcies per haver vingut i per haver portat a la nostra filla. Ell ha estat com l'impulsor de que jo estudiés el màster i iniciés la tesi doctoral. Sense ell segurament no hagués començat aquest camí. I vull agrair també a l'Adela, a la meva filla, que ara té 5 anys i que va ser engendrada el mateix mes que em vaig matricular del doctorat. Jo pensava que si em quedava embarassada i tot el que comportava la maternitat, doncs mai acabaria la meva tesi,
però tot el contrari, la veritat, ella m'ha donat molt d'impuls i molta energia per acabar aquesta gran feina que és una tesi doctoral. Vull agrair també a totes les companyes que han estat amb mi, que m'han acompanyat en tot el procés, amb les meves companyes d'Antígona, les companyes de la universitat, del grup d'investigació, com no a la meva directora, a la doctora Encarna Bodelón, que ella també bueno, em va donar l'oportunitat d'entrar a la universitat, de fer de professora associada, m'ha acompanyat molt durant aquests anys i també ella m'ha animat molt a veure que podia escriure una tesi i que la podia acabar, que una cosa és començar-la no? I acabar-la també és tota una feina. Em va donar moltes i molt sàvies orientacions, indicacions que m'han ajudat molt en tot el recorregut. Vull agrair també a Les Genera, que va ser l'entitat social amb la que jo vaig treballar durant molts anys, acompanyant a dones que exercien la prostitució, principalment al barri del Raval, a totes les meves companyes allà. Aquesta va ser la meva primera escola feminista, ja fa uns 15 anys que vaig començar a fer aquesta feina. Vull agrair a la Clarissa, a l'Anna Fàbregas, a totes les companyes que vaig conèixer allà i també a totes les dones i a les companyes que vaig conèixer durant el temps que vaig treballar en aquesta entitat. Vull agrair molt especialment a la Janet Mérida, que està avui aquí amb mi. Ella m'ha obert el seu cor i tot el seu coneixement de la memòria històrica que té del barri del Raval i que jo vaig recollir a la meva tesi. També està aquí la Concha Borrell. Doncs moltes gràcies també per tot el teu acompanyament. Ella també ha estat una de les persones que m'ha acompanyat molt amb la tesi, em va donar molts contactes i em va possibilitar les entrevistes a moltes de les persones que després han compartit les seves experiències a la meva tesi. Vull també agrair a totes les persones que vaig entrevistar i amb les que vaig debatre i compartir coneixements, a la Kènia, a la Paula, a l'Anna, a la Maria José, a Pepita, a Uxca. Com va dir una de les membres del tribunal, la doctora Teresa Picontó, de la meva tesi, vull dir, del tribunal de la meva tesi, crec que gran part de la... Si podem dir que té una bona qualitat la meva tesi és... degut a que he recollit no? aquestes reflexions de totes aquestes dones molt sàvies i que són les verdaderes expertes en el camp que jo vaig investigar. Vull recordar especialment a la Graciela, que és en gran manera la inspiradora d'aquesta tesi. La Graciela, a la qual m'hagués encantat entrevistar per la tesi, però no ha estat possible perquè no la vaig localitzar, però va ser una dona a la que jo vaig acompanyar quan jo treballava en aquesta entitat, al Genera. Graciela és una dona trans. En el moment que la vaig conèixer estava aquí sense documentació, sense autorització administrativa. És una persona migrada i havia aconseguit amb gran esforç llogar un petit pis de 40 metres quadrats al barri del Raval. En aquest pis ella vivia i també treballava. És a dir, ella captava clients en la zona del carrer Robadors i pujava els clients al seu pis. Un dia, en una inspecció de l'Ajuntament, es va decidir que aquest pis s'havia de clausurar i d'un dia cap a l'altre el van precintar i van deixar al carrer a la Graciela sense el seu habitatge, no? Sense un lloc on dormir, sense els seus mobles, sense les seves pertinences, sense tots els diners que havia posat en aquest pis, perquè moltes vegades les treballadores sexuals, com que no tenen nòmina, han d'avançar molts mesos de lloguer per poder llogar un pis. I a més, amb una multa molt quantiosa de 8.500 euros. Aquest cas i d'altres que jo vaig acompanyar en el temps que vaig estar a Genera em va fer veure aquesta relació, que és el que jo he fet a la tesi, de la relació que hi ha entre els espais d'exercici de la prostitució i l'habitatge en molts casos per part de les treballadores sexuals. És en casos com els de la Graciela, en els quals les treballadores sexuals treballen i viuen i treballen, i també d'altres casos, com poden ser les dones que exerceixen a clubs, on normalment també hi viuen, podem viure per petits termes
de temporalitat per setmanes o mesos, però també per anys, i també en els casos que les dones facin el que elles anomenen hacer plaza, no? Que és llogar un espai per treballar durant un temps en una altra ciutat o en un altre país. Això és molt habitual i llavors això és el que he estudiat a la meva tesi, no? Aquesta relació entre com es regulen els espais d'exercici de la prostitució. El que vaig veure és com es regula la prostitució des de tots els àmbits del dret, des del dret penal, administratiu, laboral, civil, etc., per veure com es podria protegir el dret a l'habitatge des de totes aquestes vessants. Bé, vull agrair a l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista que m'hagi donat el premi, no només a mi per el reconeixement que significa aquest premi, sinó també per haver-ho donat, no, a una tesi com és la meva, amb un tema que és molt controvertit. La prostitució és un tema que ha provocat i provoca molts dissensos dins dels moviments feministes, ja des del seu inici, però igualment continuem amb moltes vegades un debat molt polaritzat i que es desenvolupa moltes vegades amb un fort dogmatisme. La meva tesi és una tesi que es planteja des d'un posicionament pro-drets, no des d'un posicionament abolicionista, que és el que moltes vegades és el més conegut, no? Dins dels feminismes, i que planteja una abolició, una possible abolició de la prostitució, l'abolicionisme, no? Normalment des d'una perspectiva de criminalització de l'activitat. Però la meva tesi és una tesi pro-drets, és a dir, és una tesi que planteja com podem protegir els drets de les persones que decideixen exercir el treball sexual. Això és diferent del que s'anomena el regulacionisme o reglamentarisme, que aquestes són altres formes de visió i que moltes vegades es confonen. No em puc estendre, però com diria la Silvia Federici, si sóc abolicionista, ho sóc amb totes les formes d'explotació del treball humà i no només amb la prostitució. El posicionament pro-drets té en compte els diferents eixos de discriminació i de desigualtat que poden donar-se, no?, amb les persones que exerceixen el treball sexual. És veritat que aquestes persones poden ser dones, pobres, migrades, racialitzades, trans, mares mormentals, i que hem de tenir en compte també que aquesta activitat és una activitat que està fortament estigmatitzada. Sabem que la paraula puta és una paraula que designa les persones que exerceixen la prostitució, i també, com diria la nostra estimada Dolores Juliano, és un insult cap a qualsevol dona que infringeix gairebé qualsevol tipus de mandat social o de gènere, no? Llavors, l'estigmatització de les persones que exerceixen el treball sexual és una forma de control no només de les treballadores sexuals, sinó de totes les persones, de totes les dones i de totes les persones que són discriminades per motiu de gènere. Per aquest motiu, la lluita contra l'estigmatització de les treballadores sexuals és una lluita no només per la lluita d'aquest col·lectiu en concret, sinó de totes les dones i de totes les persones discriminades per motiu de gènere. A més, les treballadores sexuals són persones que treballen en una activitat que està fora del marc laboral. La prostitució no està reconeguda com a treball i actualment sabem que molts dels drets de ciutadania els dona accés precisament a aquest marc laboral, no? El que és el dret a ser retribuïda, el dret a tenir una pensió, el dret a tenir una baixa, tot això està vinculat al mercat laboral. Les treballadores sexuals estan excloses llavors del gaudi de tots aquests drets. La consideració del treball sexual com un treball ha estat una de les principals reivindicacions del col·lectiu de treballadores sexuals, les quals en moltes vegades s'han associat precisament una forma de sindicat. Ja des de que Carol Lake va acunyar aquest terme de treball sexual als anys 80. El tema de si el treball sexual és un treball o no és un dels grans temes, no?, de debat dins dels feminismes, i és una qüestió que segurament és molt poc assumible des de plantejaments abolicionistes. Llavors jo, a la meva tesi,
vaig voler centrar-me en com protegir drets de persones que exerceixen prostitució sense haver d'entrar en aquesta qüestió sobre si s'han de reconèixer aquests drets laborals o no. Diguéssim que no volia ficar-me en aquest berenjenal, no? El fet és que després de veure de quina manera podríem protegir aquests drets, el que m'he adonat és que difícilment es podran protegir els drets de les persones, i en aquest cas el dret a l'habitatge, si no és a través del dret laboral, precisament. Tenim el dret penal, que no seria una branca del dret que considerem adequada perquè suposa la criminalització de l'activitat. Tenim l'àmbit del contenciós administratiu, que tampoc seria un àmbit possible perquè l'administració no hi intervé. Tenim el dret civil, que potser seria l'altra possibilitat, però clarament la jurisdicció civil és una jurisdicció que és molt lenta, molt cara i molt poc accessible per moltes persones i més per persones que estan en situacions de fortes discriminacions. Llavors, el que jo volia, diguéssim, no tractar a la meva tesi, crec que ha estat una de les meves principals conclusions, i que amb això ja acabo, i és que el no reconèixer el treball sexual com un treball és una de les més grans discriminacions que pateixen les treballadores sexuals. Perquè ens trobem que si una treballadora sexual vol reclamar drets, si va a un jutjat de lo social, li diran que no és competent el jutjat perquè el treball sexual o la prostitució no és un treball. I l'argument és que això atentaria contra la seva llibertat, no? Però ens podem preguntar què és el que atempta realment contra la seva dignitat, no? El que no es tutelin els drets o reconèixer una activitat com a treball. Bé. Com diu la professora Ruth Mestre, les dones estem més protegides quants més drets tenim reconeguts. I drets són allò que les dones necessitem. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora Arce, per aquesta extensa i molt interessant exposició. Continuem amb els lliuraments dels premis, i ara correspon lliurar el premi al millor projecte final de grau o de màster, el qual lliurarà el senyor Manca Aldaró i Montfort, secretari de Mesures Penals i Reinserció i Atenció a la Víctima, a qui convido, a qui s'acosti a l'estrada. Recull el premi el senyor José Aperador Aperador, pare de la premiada, a qui també convido que s'acosti a l'estrada. La senyora Aperador és criminòloga i màster en estudis de dones, gènere i ciutadania. És presidenta i cofundadora de Criminology Fair i professora col·laboradora de Gènere i Delinqüència del grau de Criminologia de la Universitat Oberta de Catalunya. Abans de l'inici de l'acte, teníem problemes tècnics per poder escoltar el seu enregistrament per Zoom, però em diuen que els hem superat, o sigui que ara tindrem el seu enregistrament amb nosaltres. Endavant. Hola, se m'escolta bé? Sí, sí. Vale, bueno, doncs bona tarda a tothom. Invisibles, oblidades i silenciades. Així viuen moltes de les dones a les nostres presons. Són com fantasmes, en un món que ni se les veu ni se les sent. En el transcurs de la meva investigació he pogut conèixer les trajectòries de vida, les històries de vida d'algunes de les dones que estan empresonades a les nostres presons a Catalunya,
i que han viscut experiències de victimització que han determinat les seves trajectòries fins a acabar en centres de reclusió. Algunes d'aquestes victimitzacions són els abusos sexuals petits, violència en l'àmbit de la parella, prostitució forçada o drogodependència. I que totes aquestes situacions de victimització les diferencien en gran mesura de les circumstàncies que porten els homes a delinquir. La criminologia ha mirat cap a un altre costat en relació al paper de les dones com a delinqüents i els pocs estudis que s'han fet en aquesta vessant doncs són endocèntrics i són criminalitzadors cap a les dones. Rebre aquest premi és molt més que un reconeixement personal, és una llum que es projecta sobre totes aquestes dones, les seves històries i les seves lluites, i m'encoratja moltíssim a seguir aquesta investigació en el marc de la meva tesi doctoral, que avui dia doncs, estic fent, des d'una perspectiva teòrica de la criminologia crítica i sobretot feminista. Vull agrair en primer lloc a l'Observatori per aquest reconeixement i pel seu compromís contra la lluita contra les violències masclistes. En segon lloc, també a la meva directora de tesi, l'Elisabet Almeda, per la seva incansable trajectòria professional i acadèmica per visibilitzar la realitat de les dones que estan a les nostres presons. També a la meva mare i al meu pare, que són avui aquí presents, i moltes gràcies a ells per recollir el meu premi, però també per haver contribuït a permetre que disposi del temps necessari per poder elaborar tots els projectes que avui dia doncs, duc a terme. I finalment, no em vull oblidar de la doctora Encarna Bodelón, que és aquí present, que gràcies a ella i a la seva assignatura del grau de criminologia de gènere i criminologia doncs, vaig saber primer què era el feminisme i segon doncs, el que em voldria dedicar. I aquest premi doncs, és un nou començament, un impuls per continuar investigant, educant i sobretot divulgant per aquells aspectes de la nostra societat que necessitem urgentment que siguin reformats i millorats. I tot des de la meva vessant professional i sobretot molt vocacional, que és la criminologia, i posant sempre, sempre l'enfoc en la veu de les dones empresonades. Moltíssimes gràcies. Us he de dir que des d'aquesta banda estant, la fotografia del moment estava a l'esquerra de l'acte i ben merescuda. Comencem amb els premis de la categoria B, precisament pel Premi a la millor iniciativa o pràctica elaborada, impulsada o posada en marxa per entitats públiques, el qual lliurarà la senyora Yolanda Aguilar i Juncosa, secretària per a l'Administració de Justícia, a qui convido que s'acosti a l'estrada. En aquest cas, el premi es lliura a la iniciativa Unitat de Valoració Forense de Tràfic d'Éssers Humans, posada en marxa per l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, òrgan tècnic que auxilia els jutjats, tribunals, fiscalies i oficines del registre civil mitjançant la pràctica de proves pericials mèdiques tant tanatològiques com clíniques i de laboratori, així com a activitats de docència i investigació relacionades amb la medicina forense. Recullen el premi la doctora Antònia Bartomeu Ruiz, metgessa forense, i la senyora Anna Mateu Vidal, psicòloga forense, amb dues escrites a l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya, a les quals convido que pugin a l'estrada. Endavant. Gràcies. Bona tarda, honorable consellera, autoritats i companys i companyes. En primer lloc, agrair molt sincerament a l'Observatori Català de la Justícia en Violències Masclistes i al Centre d'Estudis aquest reconeixement. Precisament, la formació especialitzada i la investigació sobre el fenomen del tràfic de persones van ser determinants per impulsar, ja fa un any i mig,
una iniciativa de treball multidisciplinària integral dins de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya i que va prendre forma en una unitat funcional de valoració forense d'aquestes víctimes de tràfic. Una de les tasques forenses que se'ns demana és la de valorar l'impacte i la repercussió que han patit aquestes víctimes i supervivents, que en bona part d'elles són dones. I són dones que han patit situacions múltiples de violència masclista, explotació sexual, formes de, també casos de matrimoni forçat. Per tant, no podem oblidar que el tràfic de persones afecta de manera global i desproporcionada a dones i a nenes d'arreu del món. L'abordatge forense en el qual estem compromesos requereix, per tant, d'un enfoc victimocèntric, amb una especial sensibilització en drets humans, perspectiva de gènere i feminista i interseccionalitat. Hem de valorar de forma integral aspectes de salut física de les víctimes i de les supervivents, de la seva salut psíquica, emocional i del procés de recuperació social, que també és molt important. Una mirada i una escolta activa, integral, culturalment competent, incorporant coneixements específics de transculturalitat i protocols de treball en xarxa, com per exemple el que hem estat desenvolupant amb la Unitat de Psiquiatria Transcultural de la Vall d'Hebron, també amb el cos de Mossos d'Esquadra i amb ONGs com SICAR, APIPACAM i altres serveis especialitzats com la Unitat de Tràfic de Persones de l'Ajuntament de Barcelona. Amb tots aquests serveis amb els que estem fent xarxa, doncs també volem compartir aquest reconeixement. I no podem deixar de mencionar que en el nostre corpus d'intervenció i formes de treball a l'Institut de Medicina Legal hem incorporat els principis i continguts de documents tan importants com el protocol marc d'intervenció per una intervenció amb diligència deguda en situacions de violència masclista, un altre document com el model d'abordatge de les violències sexuals, un altre document també impulsat pel Centre d'Estudis de Bones Pràctiques des de la instrucció a l'enjudiciament en els nostres jutjats i també un protocol per a la detecció de casos de criminalitat forçada. I ara cedeixo la paraula a la meva companya. Bueno, solo añadir que el equipo es pequeño, lo formamos 4 personas, 2 de las cuales estamos aquí y otras 2 son la doctora Elena Cano y el doctor Alex Chifro, que están aquí con nosotros también. La unidad es pequeña, pero tiene lo que mejor tiene es la motivación. Tenemos una gran motivación de trabajo y deseos de compartir todo aquello que hacemos y los conocimientos que estamos adquiriendo con el resto de compañeros del instituto. La unidad ha aparecido de una forma muy natural. Estábamos trabajando, funcionando como un equipo, ¿no?, y colaborando con otros compañeros, y poco a poco se fue conformando en cuanto a estructura. Y llegó un momento que con el apoyo y el impulso de la dirección del Instituto de Medicina Legal es cuando se le dotó se le dotó de entidad propia, de estructura. En este caso, primero fue la función y luego fue la estructura. La experiencia como unidad no es muy larga, pero sí es muy positivo. El objetivo general es contribuir a un servicio forense de calidad, tanto a la Administración de Justicia como a las víctimas supervivientes, y todo ello a través de una intervención protocolizada, cualificada, que incluya el soporte técnico y metodológico para el resto de los compañeros con los que trabajamos en cada uno de los casos. Siempre es un trabajo en equipo, y por eso entendemos que este es un reconocimiento a todos los que estamos y que formamos parte del Instituto. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Bartomeu i senyora Mateu. Passem ara al lliurament del Premi a la millor iniciativa o pràctica elaborada, impulsada o posada en marxa per entitats privades, el qual lliurarà la il·lustríssima senyora Lucía Vilés Palacios, magistrada del jutjat penal número 2 de Mataró. Aquí convido que s'acosti l'estrada. En aquest cas, el Premi es lliura a la iniciativa Lluita contra el tràfic d'éssers humans i per a la restitució dels drets de les víctimes, portada a la pràctica per l'entitat Adoratrius SICAR-CAT.
Atrius Catalunya desenvolupa des de 2002 el programa SICARCAT, que ofereix atenció integral a dones, nenes i famílies monoparentals víctima de tràfic d'éssers humans. En el marc del projecte es desenvolupen tres àrees d'actuació: els de serveis residencials, els serveis especialitzats per a l'accés als drets vulnerats i el d'estudis, incidència política i sensibilització. Recullen el premi la senyora Encarnación Jordán Pastor, directora de l'entitat, i la senyora María López de Quinto, responsable de gestió de projectes, a les quals convido que s'acostin a l'estrada. Honorable consellera, autoritats, resta de premiades i premiats, bona tarda a tothom. Volem començar agraint a l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista aquest reconeixement a la tasca d'Adoratriu SICARCAT, al costat de les persones que han estat víctimes del tràfic d'éssers humans. Una tasca que van començar el 2002 i que vivim des de la nostra missió institucional, la qual té dues cares inseparables. Per una banda, l'atenció integral a les víctimes de tràfic d'éssers humans per fer possible el seu restabliment. Acompanyament que ens permet conèixer de primera mà aquesta realitat i el seu impacte a les persones. I d'aquí neix precisament la nostra implicació en un segon vessant: donar visibilitat a aquesta forma de violència masclista, així com ajudar a generar els canvis estructurals per a la seva erradicació i per a la restitució efectiva dels drets vulnerats de les víctimes. Al llarg d'aquests anys, gràcies al treball coordinat i interinstitucional amb altres actors claus, s'han assolit avenços en la protecció de les víctimes de tràfic, entre els que destaquem els següents: la implementació d'un projecte específic per tal de donar resposta i prevenir situacions de tràfic d'éssers humans en el context de conflictes armats; la visibilització i sensibilització sobre el tràfic d'éssers humans per a altres finalitats d'explotació més enllà de la sexual; la implicació d'actors claus per tal de detectar indicis de tràfic d'éssers humans per a la criminalitat forçada; la coordinació amb operadors jurídics com fiscalia, advocacia, judicatura i magistratura, oficines d'atenció a les víctimes del delicte, Institut de Medicina Legal i Forense per a l'atenció de les víctimes immerses en un procés judicial; la millora del coneixement envers el principi de no punibilitat de les víctimes del tràfic d'éssers humans i la creació d'eines que ajudin a la seva implementació; la creació de la primera unitat específica de valoració forense de víctimes de tràfic de persones per part de l'Institut de Medicina Legal i Forense de Catalunya, que acaben de rebre també un premi en aquesta convocatòria. Dono la paraula a l'Encarna Jordán. I finalment, un altre dels assoliments d'aquests anys ha estat la millora del dret de les víctimes de tràfic d'éssers humans a una indemnització com a víctimes de violència masclista. Tots aquests avanços i del desplegament del marc jurídic que s'ha produït en la lluita contra el tràfic d'éssers humans en els últims anys, encara enfrontem els següents reptes. La normativa i les polítiques públiques aprovades són excessivament disperses i parcials,
y no contemplan un abordatge integral des d'una perspectiva interseccional dels drets humans i de gènere. Els actors implicats en la correcta aplicació de la normativa i en la detecció d'indicis de tràfic haurien de comptar amb una formació específica i més profunda en aquest tema. Cal destinar-hi els recursos suficients per perseguir aquest delicte. Fa falta també dotar-se d'un mecanisme de monitoreig i d'avaluació de l'eficàcia del marc jurídic actual. Manquen estudis en profunditat sobre aquest fenomen, així com una anàlisi interseccional prèvia al desenvolupament normatiu. Finalment, s'ha de continuar informant i sensibilitzant la nostra societat perquè conegui i s'impliqui a la lluita contra aquesta greu forma de violència de gènere assimilada, segons la OIT, a la tortura. Ara sí, dono pas paraula a l'Encarna Jordán. Bueno, moltes gràcies. Jo el que volia ressaltar aquesta tarda és que la nostra aportació a l'abordatge d'aquest delicte dins de la nostra entitat l'hem dut a terme a través d'un equip interdisciplinar. I per això aquest premi és un reconeixement a cada persona que ha format part de l'equip de SICAR durant més de 20 anys. Tenim un recorregut llarg i ha estat la qualitat de la feina, la professionalitat i el compromís de cada una de les persones de l'equip el que ha fet possible que moltes persones, dones, nens i nenes, hagin pogut gaudir d'una vida lliure de violències. Ressaltar també que el treball en xarxa amb altres agents, serveis i institucions, dins de la seva implicació, han estat del tot imprescindibles per realitzar la nostra missió. Per a tots ells, també el nostre reconeixement a la tasca compartida. Volem destacar que el propi Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista realitza una important funció en aquest sentit, facilitant el treball conjunt i la col·laboració interinstitucional i multisectorial. Moltes gràcies. No he acabat. I hem volgut deixar pel final el reconeixement més important que aquest premi significa. Acabem posant de nou al centre de les nostres mirades a cada dona, a cada nen i a cada nena supervivent que arriba a SICAR, perquè són elles qui ens ensenyen tantes vegades a ser valentes, a no rendir-nos, a lluitar per les causes justes i a posar en valor cada petit pas endavant en la defensa dels drets humans. En nom d'elles, moltes gràcies per tenir present la lluita de tantes persones. Moltes gràcies, senyores Jordán i López de Quinto. Finalment, en l'apartat a la categoria C, el premi a tota una trajectòria dedicada a l'erradicació de les violències masclistes en l'àmbit de la justícia, el qual lliurarà l'honorable senyora Gemma Guassari González, consellera de Justícia, Drets i Memòria, a qui convido que s'acosti a l'estrada, ha estat concedit a la senyora Anna Choi Vilana, cap del grup regional d'atenció a la víctima, la Unitat Regional de Proximitat i Atenció al Ciutadà de la Regió Policial Metropolitana de Barcelona. La senyora Choi és membre del cos de Mossos d'Esquadra des de fa més de 25 anys, dedicada especialment a l'atenció de víctimes de violència masclista. És símbol de la lluita durant els darrers 15 anys per aconseguir uns cossos policials que prestin l'atenció professional especialitzada
que requereixen les dones víctimes d'aquesta violència en el moment de denunciar i mostrar alhora una sensibilitat especial en la preocupació per la seva protecció i recuperació. Ha participat en l'elaboració i impuls de diversos protocols policials d'atenció a la víctima en l'àmbit de la violència masclista, entre altres publicacions, i és formadora en aquest àmbit. Senyora Choi, es pot dirigir unes paraules com vulgui. Honorable consellera, resta d'autoritats, bona tarda a tots i totes. En primer lloc, gràcies. Gràcies per haver-me aconseguit aquest reconeixement i gràcies als membres del ple de l'Observatori i del jurat per haver pensat que jo podia recollir aquest premi. Però no vull donar només les gràcies a l'Observatori i al jurat. Ho vull fer també de manera extensa a les desenes o als centenars de professionals que treballen cada dia en diversos àmbits, en diversos serveis i que intenten alleujar sempre una mica les situacions de violència que moltes dones pateixen en silenci. Aquests dies estem al voltant del 25 de novembre, el Dia Internacional per l'Erradicació de les Violències Masclistes, i ara sembla que aquests dies passi tot, que s'hagin de fer totes les campanyes de sensibilització, les jornades, les manifestacions, els actes. La realitat és que cada dia, de cada mes, de tot l'any, hi ha nenes, hi ha dones més joves o més grans que pateixen algun tipus d'agressió, i és fonamental que sapiguem que poden comptar amb algú per ajudar-les, que no estan mai soles. Per sentir-me una mica més com a casa, vull apropar-me especialment a les persones que han estat més a prop meu en aquests gairebé 30 anys de camí professional com a mossa. Els mossos i les mosses que m'han acompanyat i que m'acompanyen encara en aquest camí de treball, sobretot relacionat a les violències masclistes. Algunes, per situacions personals, van haver de fer altres camins. Altres, el pes de les injustícies o la impotència de no poder evitar certs desencadenants. O altres vegades, perquè no dir-ho, la manca de recursos humans o materials per fer les nostres feines, les han fet canviar de direcció. Jo no sé si ho he fet bé o ho he fet malament, però l'altre dia escrivia que em continua agradant molt la meva feina, que el pas dels anys no m'ha fet avorrir-la. Que en qualsevol cas m'ha fet redirigir-la o reorientar-la, però mai avorrir-la. De les companyes que han plegat, de les que encara hem seguit o de les que han redirigit les seves trajectòries professionals, sé que n'he après alguna cosa. I d'alguna manera les seves fortaleses i la seva sororitat estic convençuda que han estat una peça clau per seguir fins a dia d'avui. Així que aquest reconeixement també és una mica seu. Clara, Andrea i Montse, també és una mica vostra. Nosaltres aprenem a resituar-nos, a reorientar-nos davant de nous reptes i intentem trobar la fórmula per seguir batallant davant les adversitats que sempre n'hi ha. Hem de trobar espais còmodes o espais més còmodes, horaris més flexibles. Hem de ser capaces de cosir la fractura gran que hi ha massa sovint, de vegades, entre els espais jurídics i els espais assistencials, perquè al final això millora el procés de recuperació de les dones. Aquests dies totes parlem de dades. La setmana passada nosaltres també ho vam fer, ho va fer l'inspectora. Només en vull recordar una. 14 dones han estat assassinades a Catalunya el que portem d'any, 12 en mans de les seves parelles o exparelles. Cap d'aquestes dones havia denunciat. I en canvi n'hi havia 9, que hi havia algú del seu entorn que ho sabia. Jo em pregunto, i és una reflexió que també va sortir l'altre dia, si la denúncia pot ser un factor de protecció o no. És una cosa que deixo per respondre. Però hi ha coses que continuen sent molt semblants a fa 18 o 20 anys enrere. Desafortunadament, les dones continuen morint, i la duresa d'aquests fets ens traspassa la pell quan ho coneixem o quan ens toca de prop algun cas. Alguna cosa no hem fet prou bé. Però afortunadament també hi ha coses amb les que sí estem avançant. Avancem en la prevenció, avancem en la disfunció, en la difusió del fenomen. Ens comencem a atrevir a posar els homes també en una part important dels nostres discursos. Ens plantegem com incorporar les noves masculinitats en una realitat que no només és de les dones. Estem repensant com treballar amb els homes agressors per evitar que el pes de la culpa sempre recaigui sobre les dones.
Les conseqüències més tràgiques, evidentment, són per nosaltres, però els homes s'han de sentir també agents de canvi, perquè per sort, afortunadament, els agressors són una minoria. A les famílies de la Ivet, del Leo, de la Sandra, de l'Andrea, de la Eliana i de fins a 114 dones que necessiten a Catalunya els últims 10 anys, són dades que poden trobar a la web del departament, no els hem de demanar, els hem de demanar perdó perquè no hem sabut fer-ho millor, perquè tots i totes hem fracassat perquè elles són mortes. Però els milers de dones que han estat capaces de demanar-nos ajuda, que han denunciat, els hem de donar les gràcies per haver-ho fet, per haver estat valentes, per haver lluitat contra la por, per haver lluitat contra els seus botxins i per mirar cap a un futur i pensar que hi ha un futur millor. El reconeixement com el d'avui m'empeny i crec que ens empeny a seguir i a seguir-ho fent. I ho hem de fer per elles, per les dones que pateixen aquesta violència al costat de casa nostra, per mirar-les de posar al centre de tot, per poder-los aplanar una mica el camí que no tenen gens fàcil, sempre que elles ens ho demanin. Per això també l'agraïment és fonamentalment per elles, perquè són dones valentes, supervivents, com moltes vegades els agrada que els diguem, que deixen enrere l'etiqueta de víctima i que busquen ajuda per viure lliure d'aquestes violències. Per acabar, no vull deixar de fer un reconeixement també a les altres persones proposades en la meva categoria i també a les altres premiades en el dia d'avui. Per mi ha estat un orgull estar avui aquí i també que hi pugui ser la meva família, perquè encara que es digui que de vegades la feina s'ha de separar de la vida personal, lluitar per la dignitat, per la llibertat i pel respecte de la meitat de la població, de les dones, no és només una feina, sinó que també és una manera de viure i una manera d'educar que jo he après dels meus pares i que intento traspassar sempre a les meves filles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Choi. Un cop acabat el lliurament dels premis, el senyor Rubén Sánchez Ruiz, subdirector general de Sensibilització i Prevenció de la Direcció General de la Preerradicació de les Violències Masclistes del Departament d'Igualtat i Feminismes, ens adreçarà unes paraules. Moltes gràcies. Bona tarda, honorable consellera, secretaris, secretàries, directors i directores generals, subdirectors i subdirectores i resta d'autoritats. Molt bona tarda a tots i a totes, companys i companyes. En primer lloc, volia excusar a la directora general per l'erradicació de les violències masclistes, la senyora Laia Rosich i Soler, que li ha estat de tot impossible assistir a l'acte d'avui i em consta que en tenia moltes ganes de participar-hi. En segon lloc, volia felicitar a tots els projectes guardonats i a les guardonades i també encoratjar a la resta de participants a que continuïn també doncs, invertint energia i recursos en els projectes presentats i amb les seves vides professionals i també d'activista. Són projectes i trajectòries que fan multiplicar els esforços en la lluita contra les violències masclistes. Per moltes més edicions com aquesta de l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista, avui jo crec que també és un dia de denúncia, però és un dia també de celebració, perquè la transformació institucional i la producció de coneixement rigorós són dos dels 6 eixos del primer Pla Nacional de Prevenció de les Violències Masclistes. Per primera vegada situem la prevenció a l'avantguarda, una prevenció que vol esdevenir transformadora, molt més sistematitzada, i per això continuarem treballant plegades amb el Departament de Justícia i amb la resta de departaments, més de 12 departaments implicats en aquest pla amb més de 222 mesures. En aquests departaments de la Generalitat de Catalunya continuem treballant plegades i totes les institucions polítiques del país, Generalitat, administracions locals i entitats municipalistes, ens comprometem a dedicar tots els esforços i els recursos necessaris per garantir els drets de les dones a una vida lliure de violències masclistes. Hem treballat molt,
però encara hem de fer-ho més, amb més esforç i amb diligència deguda, amb una resposta integral i amb polítiques públiques transformadores i valentes. Sovint som conscients que aquesta transformació feminista o aquest impuls per la transformació feminista moltes vegades és invisible, però és imprescindible. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Finalment, clourà l'acte l'honorable senyora Gemma Ubasart, consellera de Justícia, Drets i Memòria. En acabar les seves paraules, convido a totes les persones guardonades i les que han lliurat el premi que romanguin a la sala per fer una foto de grup, i a la resta les convido a que passin a la sala d'exposicions on ens esperarà un petit refrigeri. Gràcies. Secretaris, directores generals, directora del CECFE, fiscal superior de Catalunya, diputades i diputats del Parlament, del món, membres del món judicial, autoritats de la Diputació de Barcelona, dels col·legis professionals, membres del jurat, premiats, bona tarda a tothom. És per mi un honor poder compartir el lliurament dels premis de l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista, de compartir-ho amb totes vosaltres, de ser el segon any que celebrem, que celebro o que participo d'aquest acte. I, en primer lloc, m'agradaria felicitar el premiat i les premiades pels vostres treballs de recerca, ja siguin en format de treballs de final de màster o tesis doctorals, així com totes les iniciatives que avui heu obtingut aquest merescudíssim reconeixement. Com a administració necessitem del vostre coneixement, de la vostra expertesa i de la vostra empenta per poder avançar en la transformació feminista que aquest país necessita i erradicar d'una vegada per sempre les violències masclistes. Com sabeu, aquests premis se celebren amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones, i aquest és un dia de commemoració i de lluita tal com ens han ensenyat sempre des del moviment feminista. Perquè si avui som aquí és gràcies a totes les dones lluitadores que ens han obert camí des dels carrers, des de les entitats, des dels jutjats o des de les comissaries. I és per aquest motiu que en el marc d'aquesta setmana de lluita i reivindicació vull aprofitar per reconèixer i agrair la feina de tots els col·lectius, de professionals, dels operadors jurídics i de totes les persones en general que acompanyeu i que doneu suport a les supervivents de violències masclistes. Professionals com l'Anna Choi, caporal dels Mossos d'Esquadra, que durant dècades ha treballat per millorar els serveis d'atenció, denúncia i formació en el cos de Mossos d'Esquadra i d'altres cossos policials davant les violències masclistes. Entitats i serveis que treballeu contra la tracta d'éssers humans, majoritàriament dones. I totes aquelles persones, com la Paula o la Maria, que des de la universitat poseu el vostre coneixement al servei de les dones doblement estigmatitzades per ser preses o per exercir el treball sexual. Sabem que la violència masclista té moltes formes i sabem que només es pot revertir si impulsem canvis integrals des de tots els àmbits de la societat. I és per aquest motiu que aquests premis busquen posar en diàlegs aquests diferents àmbits: les administracions, l'acadèmia, les trajectòries individuals i col·lectives, les entitats o el món del sindicalisme. La lluita contra les violències masclistes és una qüestió de país, un objectiu prioritari de govern, i des de la Conselleria de Justícia volem fer-ho des d'un punt de vista feminista, no punitivista, posant accent en la justícia restaurativa que posa al centre les necessitats de la persona supervivent d'aquestes situacions de violència. I és per aquest motiu que volem transversalitzar la perspectiva de gènere en totes les actuacions que realitza el nostre departament, posant especial èmfasi en la prevenció i l'abordatge de les violències masclistes. I ho estem fent a través d'actuacions com la creació de circuits i espais d'atenció a la víctima, l'impuls d'unitats de valoració forense integral amb l'objectiu
d'evitar la revictimització, el suport del projecte Barnahus orientat a infants i adolescents que han patit abusos sexuals i la nostra voluntat d'estendre'l a tot el territori, les actuacions orientades a erradicar les violències masclistes dins el sistema penitenciari i l'impuls als jutjats que aborden les violències masclistes. Com a administració, assumim el compromís de seguir avançant en aquesta direcció, plantant cara als que pregonen discursos negacionistes i antifeministes, perquè volem que Catalunya esdevingui un país referent en transformació feminista i perquè volem viure en un país millor, en un país lliure de violències masclistes, perquè volem el pa, però també volem les roses, i perquè volem disposar d'una vida digna, d'una vida. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència, a les persones premiades per tota la feina bona que heu fet i que seguireu fent, i bé, a totes les persones que seguiu posant el vostre gra de sorra per fer aquest món millor. Gràcies. Thank you.